Uf, no, avui impossible, tio. Estic liadíssima amb el disseny d'una campanya de publicitat i a sobre no he dormit gens. Sí, divendres pot ser un bon dia. Sí. Tio, et truco en un altre moment, vale? Vinga, adeu, crac, que vagi bé. Adeu. Clara, no te'n vagis, mira. Hòstia. Perdona, tia, perdona. Estàs bé? T'he dit 1000 vegades que no utilitzis la zona de la gespa per fer esport. Però on vols que em faci, si no? A qualsevol lloc. Tens tota la ciutat per fer-ho, excepte aquí. A la ciutat? I per què no? No has fet mai parkour? Aviam, Laura, que jo respecto totes les opcions sexuals, però això que diu... No, tonto, parkour. Aquesta gent que creu a la ciutat saltant els bancs i les escales del mobiliari urbà? Mireu, nois, feu el que vulgueu, però aquí no. Més fort, sisplau, una mica. Ai. Parkour. Parkour. Molt bé, gràcies, gràcies, adéu. Clara. Què? Se'n sap alguna cosa del Jan i la Laura? Sí, que es veu que estan a l'Hospital de la Vall d'Hebron, però tranquil·la, que estan fora de perill. A l'hospital? Però què ha passat? Es veu que estaven fent parkour. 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 I han acabat a urgències. Però com ha anat? Doncs mira, es veu que el Jan s'ha enfilat damunt d'un semàfor i un gos ha començat a bordar. Llavors el Jan s'ha caigut damunt del gos i el gos ha començat a mossegar la cama fins que ha hagut d'intervenir la Laura, que per cert estava damunt d'un cotxe que es pensava que estava parat, però no, que estava en marxa. S'ha barallat amb la senyora del gos, que li ha robat el bastó i s'estava defensant del senyor que portava el cotxe, que a més estava molt enfadat. I bàsicament és això el que ha passat. Mare meva. Mare meva. Escolta, aquí també es podria fer parkour, no? Anar al gimnàs és superavorrit. Ja, jo és que no tinc temps. Bueno, jo n'he una mica, vaig a vegades amb bici, però no... Esport, allò, m'aixecar-se no... És guai. Bueno, jo em feia quan vaig tenir un nòvio que sí que em feia un mogollon d'esport. Jo crec que el càmera fa esport. El càmera? Sí. Has vist quines càmeres té? Us he dit alguna cosa? Digue-li alguna cosa, He dit alguna cosa? Sí, fes. Ara? Ves, ara han tallat, ara no estem fent res. Estic bé, ara? Sí, ves. Però què li dic com? Hola, fas esport? Jo què sé. Hola, fas esport. Vale. Sí, això sempre. Fas esport o estudies? Fas esport o estudies? Sí. Ai,